local, Jazz Palma no deixa de créixer d'ençà que la regidoria de Cultura va recuperar el passat any 2020. Per aquesta edició s'han programat un total de 12 concerts, tots amb seu al Teatre Xesfortesa a Palma. Hi trobem artistes de renom com Víctor de Diego, el multiinstrumentista cubà Carlos Arduy, el concert homenatge a l'històric Dizzy Gillespie o l'espectacle jornat des de la passada edició del saxofonista israelià Eli de Gibri. Se mou amb aquest registre de jazz que podrien dir més tradicional entre cometes, és a dir, a partir del bop, hard bop, a partir del jazz dels anys 50, als anys 60, amb una proposta evidentment moderna, empleant llenguatges d'avui. La programació d'aquesta quarta edició destaca també per la notable presència de dones, com ara la trompetista Jess Ahmed i el combo resultat d'una coproducció amb el Festival Alternatilla i que serà el concert de la All Woman Jazz Band. A més dels concerts anunciats avui, el cicle ha programat moltes altres activitats complementàries, com jam sessions, concerts a diverses barriades i centres escolars i classes i tallers per a músics amants del gènere.